I és la primera vegada que veniu així? No, venim tots els anys. Molt bé. Amb els quarts que fan llatí i també de primer de batxillerat i algun tercer d'ESO, en aquest cas aquí estan els quarts i alguns de primer de batxillerat. Molt bé. Penses que aquesta iniciativa és una bona iniciativa per a promocionar tota la cultura? Sí, la veritat és que sí, ells estan molt entretinguts en aquest taller, n'hi ha altres que també estan molt xulos, la veritat, i després amb el teatre, amb l'obra de teatre, jo crec que ho complementen molt bé i amb tots, jo crec que sí. Molt bé, quina obra aneu a veure? Crec que anem a veure Antígona. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Ara a les 11:20 hem d'anar al teatre i allà anirem a veure l'obra. Perfecte. Saps que és el 25 aniversari dels Lúdics? Enguany, sí. Sí, És el primer any que vinc a Sagunt amb els alumnes de castellà i m'han donat l'oportunitat de veritat que... T'està agradant? Molt bé, doncs hi ha moltíssims més tallers, eh? Sí, de secundària, de cuina, Sí. aquí hem dividit en grups i m'ha tocat així. Molt bé, doncs a gaudir-lo. Vaig a preguntar a l'alumnat, a veure. Jo, Lucía Alba. Andrea Ferri. Maria Mena. De què sou? Sou profes o estudiants? Som alumnes de segon de Filologia Clàssica. Per favor, n'hi ha gent per tot. Tu també? Jo també. Molt bé. A tu ja te coneguem, però digues, a on dones classe, de què, per què? Jo sóc Andrea Ferri, dono classe de llatí i grec o de cultura clàssica en el IES Gonzalo Anaya de Xirivella. El IES què? Gonzalo Anaya de Xirivella. Molt bé. Bueno, doncs contem-me un poc què feu així. Este taller de què és? Pues expliquem els sopors d'escriptura principalment de l'antiguitat, de l'antiga Roma i Grècia. Tenim per així papir, tauletes de cera, pergamí també per allí i més cosetes. Vale. Què anava a dir? Acabem d'escoltar a la companya que no només són classes de teoria, sinó que participen. En este taller d'escriptura, de quina manera participa l'alumnat? Amb les lletres plantilles d'escriptura de capital rústica romana. Vull dir que ells escriuen, no? Fan pràctica escrivint. Els seus noms i després en un trosset de papir escriuen els seus noms. Vale. Quants anys porteu de taller d'escriptura ara que celebrem el 25 aniversari? Bueno, el taller d'escriptura el portava i el porta Salvador Muñoz i 25 anys, i si no 30, vull dir, porta tota la vida, no? Enguany no ha pogut vindre, però bé, així estem fent el relleu i jo porto també uns quants anys en escriptura en Salva. I quina impressió teniu del taller? Perquè ara l'alumnat el que fa és el clic-clic-clic del WhatsApp, però escriure ja poc en boli normal, però això del punçó i de la tinta, això és d'extraterrestres per a ells, no? El del càlamo, perdó. Jo crec que tot el que comporta un treball manual a l'alumnat li agrada. Jo crec que estem en l'era digital, però sense oblidem que portem tota la vida fent justament el contrari, que és algo que ara que es porta molt el rotllo del mindfulness, no? La cal·ligrafia o el lettering, a ells els agrada molt i de fet quan estan ells treballant n'hi ha un silenci així espectacular i amb molta concentració, no? I els professors ho diuen, ostres, estan concentrats i se ho estan passant bé. I jo crec que sí, que apropar-se a la manera en la que escrivia un romà fa 2000 anys, això és una experiència única, no? I què vos anava a dir? Què penseu d'esta forma de portar la cultura clàssica fora de les quatre parets de l'aula per a altres professors o persones que no són el seu profe, que els va examinar, els va posar nota, sinó que és un aire diferent. Què penseu d'esta forma d'acostar la cultura clàssica a l'alumnat? Vosaltres que sou estudiants, us donen les classes així, no? No, jo crec que és molt important, de veritat, perquè molts dels alumnes que venen no han donat mai ni llatí ni grec i l'acostes, el llatí i el grec i l'antiguitat a ells, i que entenguen un poc i que vegin i molts s'interessen. Potser sense coses com aquestes mai estudiarien llengües i és molt important. Clar, una cosa és que te posen un PowerPoint, un documental tal, i una altra que tu estigues escrivint ahí en el càlamo i en la tinta i te conten les coses d'esta lletra vindovana d'un campament de no sé on, d'Irlanda o de per ahí, no? D'on era? De Vindolanda. De Vindolanda, sí, una lletra fantàstica. Per què jo, com a profe de llatí, hauria de portar als meus alumnes a un taller com este? Perquè és veure l'antiguitat
amb un altre punt de vista, és molt important això, perquè estem acostumats a la teoria i perdem, no sé, molta pràctica, molta cultura també. Crec que és molt important que els museus també, això de no tocar, i així és al contrari, és toqueu. Jo crec que nosaltres, com certs que podem arribar al coneixement, alguns més que nosaltres, i crec que per les mans, la sensibilitat o per la vista, veure les coses en 3D és una altra cosa, és molt més agradable per a ells. I diguem que m'he d'esperar a la setmana d'Esludi Saguntini per a tindre una experiència de tallers. Jo soc profe, què puc fer jo en la meva aula per a no esperar-me una setmana en abril? Bueno, doncs com a profe en la teva aula pots prendre tu la iniciativa, vindràs ja a formar-te i prendre tu la iniciativa, fer que els teus alumnes participen també en els tallers, per exemple, en l'Espati de Vall, o fent una sol·licitud i vindre a la Domus Aèria, que és una aula de cultura clàssica permanent que està tot l'any per als alumnes. A més, hem de dir que els materials dels tallers estan per a descarregar-se i que, profe, tu pots fer també el teu taller en la teua aula, la teua versió, la teua adaptació dels innumerables tallers que hi ha en l'Esludi d'indumentària, d'escriptura, de joieria, d'higiene, d'ornamenta, de tot. Fas en la teua classe algun tipus d'aquestes activitats? Sí, jo sol fer el taller d'escriptura, porto la plantilleta, porto els tinters, escales, els faig jo, i aleshores es pot comprar després el papir, que es compra generalment en el Museu Egipci de Barcelona, i te'ls envien, i a ells els agrada molt. També els faig una prèvia exposició, sí que és veritat que no amb tant de material, perquè és impossible si abarcava el material que n'hi ha així, però sí amb moltes fotos, powers, i més teòric. Després la pràctica sí que és igual, però jo crec que vindre així és una experiència també, i els alumnes es distendixen, deixen d'estar entre les quatre parets de l'aula a l'eixir i no sé, a ells els agrada molt. Molt bé, i per acabar, vosaltres que sou estudiants i possiblement el que voleu és ser profes, no?, de llatí i grec o què? Sí. No? No sé la teua experiència, com ha anat en les aules. És exalumna meua. Sí, per favor. Una cosa és el que es conta en la facultat i una altra cosa entres a classe i de vegades dius ai, jo no sabia si era això. Teniu ganes de... Heu comprovat o heu fet alguna pràctica en alumnes adolescents en classe o com? En classe no, però l'experiència de monitores així en l'Esludi és molt satisfactòria, també gratificant, perquè t'alegra, no?, poder acostar-te a aquesta sensació de ser profe i veure com t'aniria i imaginar-t'ho. De fet, són les primeres pràctiques que elles poden fer, no? Vull dir, que esteu en primer o en segon de carrera i ja porteu 2 anys en l'Esludi Saguntini, això és una experiència meravellosa. Sí, jo vaig estar la setmana passada en el màster d'educació, nosaltres ja tenim una edat, mireu les meues canes, ella ja és el relleu generacional, però encara necessitem gent més jove, apassionada i il·lusionada, que estem reivindicant constantment tindre més hores, per favor, no ens furteu les hores que tenim, que tenim molt poquetes. I això és cultura clàssica. Per què? Hola, xiques. Me podeu dir un poquet què és el que esteu fent? Estem fent escritura de l'antigua de griego. Haciéndolo con el cálamo. Molt bé. Haciendo nuestro nombre o lo que queramos escribir con la letra que utilizaban antes. Muy bien. Y esto es el papel de papiro que luego escribiremos lo que queramos. Qué chulo, muy bien. ¿Os está gustando? Lo que quiero, sí. A mí sí. María no sé tanto. Molt bé, doncs així estan tots. Es que la M parece que me va. Molt entretinguts amb l'escriptura. Hola, xics. ¿Esteu posant el vostre nom o qué? Sí. ¿Sí? Pero no se nota muy bien. Bueno, pues poco a poco, hay que practicar. ¿Y qué es este papel que hay aquí así un poco más oscuro? Papiro. Papiro, ¿y qué es eso? Está hecho con cálamo. Ahí en el cartel lo pone, es una planta que es como triangular y la van cortando en láminas y al secarla al sol se queda súper finito. Entonces pegan unos cuantos y con la maza le metes y del jugo de la planta se queda pegado. Solo se puede escribir en horizontal. Muy bien. Si escribes así, se lo lleva para abajo. Per què, per acabar, ara sí, per acabar, diguem una cosa, l'estrès, un pensament, una idea, per què hem d'impartir cultura clàssica en classe? Quin trellat té parlar de grecs i romans en el 2023?
podríem estar hores parlant, però trieu-me una o dos cosetes. Jo diria... Per què? Coneixement de la nostra mateixa cultura i llengua. Vale. Jo crec que qui perd els orígens per la identitat. És aprendre del passat per aprendre més del present. Per favor, això és emocionant per acabar. No puc dir una cosa millor, donar la mà al passat per a entendre millor el present. No tinc un final millor. Moltíssimes gràcies a Adéu, Xavi.